salvar. Si algú em pogués explicar per què els rius estan contaminats, pel que el mar és un abocador, quantes peces ja s'han carregat, i el fill de puta que cremi aquests boscos, que li tallin les mans, potser així no els cremarà. Obre els ulls, mira el meu voltant, i veig com tot això s'acaba. Si algú em volgués explicar per què ningú no ho vol intentar, que això es pot salvar, que això es pot salvar.